formigueres. Cadira, 9 de trinca. Yeah. Vinga. Jaume. Això sí que és una sortida de jubilat. Va anar amb el motor parat. Va, collons, que sembla que aneu amb el motor parat. Tots els jubilats mirant les obres. Hòstia, tu. Hòstia, tio, vas a fondo, eh? Exacte, exacte. Pels jubilats està molt bé, eh? Mira, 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 podíem agafar els esquissos i anar fent la congesta d'aquesta. Baixa de la bici, eh? Algú que ha perdut un cargol de la bici. Edu, que has perdut un cargol!